Bona tarda a tothom. Compareixo per traslladar-los algunes consideracions en relació a l'anunci del govern espanyol de presentar un recurs al Tribunal Constitucional contra la candidatura del diputat Carles Puigdemont i Casamajó al debat d'investidura que s'ha de celebrar la setmana vinent, el debat d'investidura que comportarà la votació sobre la presidència de la Generalitat de Catalunya. I en aquest sentit, en primer lloc, el que vull és constatar que des de que jo soc president del Parlament de Catalunya he apel·lat sempre al diàleg, he apel·lat sempre a la política i, en canvi, l'única resposta que he rebut per part del govern espanyol han estat amenaces. Davant de la voluntat sincera i manifesta de diàleg, el govern espanyol continua responent amb l'únic llenguatge que sembla entendre, el llenguatge de la judicialització de la política. Jo ofereixo diàleg, proposo diàleg i se'm respon amb amenaces i judicialització de la política. El candidat proposat al ple del Parlament de Catalunya és el diputat Carles Puigdemont i Casamajó, perquè compleix tots els requisits legals per ser candidat. Té, com vaig dir, l'absoluta legitimitat per ser-ho. La impugnació anunciada avui pels ministres després del Consell de Ministres hem de dir que no té cap fonament jurídic. No té cap fonament jurídic. I això ho sap qualsevol jurista, ho sap qualsevol ciutadà que tingui unes mínimes nocions de dret. Ho sap qualsevol ciutadà i ho sap i ho ha expressat també el Consell d'Estat. Per tant, la impugnació que avui hem conegut és un frau de llei que atempta contra els drets dels electors de Catalunya. Atempta contra els drets dels diputats i diputades. Atempta, en definitiva, contra la democràcia parlamentària. Atempta contra els fonaments bàsics del sistema democràtic. És sabut que jo, com a president del Parlament de Catalunya, no proposo un nom per ser candidat a la investidura segons el meu caprici, segons la meva arbitrarietat. I això hauria de saber-ho també la vicepresidenta del govern espanyol. Jo el que faig com a president del Parlament de Catalunya i en compliment de les meves funcions és escoltar totes les forces parlamentàries que representen a la ciutadania. I un cop escoltades, un cop sabuda la seva determinació al respecte a aquesta investidura, proposo formalment el nom del candidat que reuneix totes les condicions i que reuneix els suports parlamentaris suficients. Així doncs, el govern espanyol no està impugnant una decisió del president del Parlament de Catalunya, sinó que està impugnant el vot de milions de persones, la voluntat dels diputats i està impugnant, finalment, el funcionament del sistema democràtic. I no pot ser que l'únic missatge que el govern espanyol traslladi a la ciutadania de Catalunya és que hem votat malament. Perquè amb aquesta impugnació, insisteixo, el govern espanyol el que està dient als catalans i les catalanes és que no han votat bé, és que no han votat com ells volien. I és d'una enorme irresponsabilitat política vulnerar drets bàsics. És d'una enorme irresponsabilitat voler usar els tribunals per guanyar allò que no es va guanyar a les urnes el 21 de desembre. En unes eleccions, les del 21 de desembre, que van comptar amb una participació inèdita,
rècord i que van atorgar un resultat clar, molt clar. I en aquestes eleccions del 21 de desembre s'hi va poder presentar el candidat Puigdemont, el president Puigdemont. S'hi va poder presentar sense cap mena de restricció. I així mateix, un cop passades les eleccions, va poder adquirir l'acte de diputat amb els mateixos drets de representació que la resta dels diputats i diputades. I és en base a les majories parlamentàries, insisteixo, no al caprici del president del Parlament, que se l'ha proposat com a únic candidat per afrontar aquest debat d'investidura. I, per tant, per ser susceptible de tenir el suport d'una majoria de la cambra. Aquesta és una realitat que no es pot suspendre. La democràcia no es pot suspendre. És la meva obligació en tant que president del Parlament de Catalunya, però també el meu compromís personal, treballar per defensar els drets de tots els diputats i diputades, de tots, també els que lamentablement avui no els poden exercir perquè o bé són a la presó o bé són a l'exili. Em pertoca a mi defensar els mandats democràtics sorgits de les urnes i, sobretot, protegir la sobirania del Parlament. En un Parlament democràtic com aquest, pertoca als representants de la ciutadania decidir, debatre i legislar, sense ingerències. Jo mantinc la mà estesa al diàleg i a la voluntat de parlar, a la voluntat de practicar política. I som a temps de redreçar el rumb per situar precisament la política al centre del debat. Mai deixaré d'oferir aquesta mà estesa, mai deixaré d'oferir aquesta voluntat sincera de diàleg. Ara bé, oferir diàleg, voler diàleg, no està renyit amb actuar. Voler diàleg no suposa quedar-se de braços plegats. I ja anuncio que els serveis jurídics del Parlament analitzaran la decisió del Consell de Ministres del Govern espanyol en termes jurídics. També ho farem en termes polítics, justament quan tinguem la decisió que prengui el Tribunal Constitucional. Finalment, com a president del Parlament de Catalunya i en responsabilitat al meu càrrec, exigeixo al govern espanyol respecte. Exigeixo respecte. Respecte al resultat electoral, a la voluntat dels catalans i les catalanes, respecte pels drets de tots els diputats i diputades d'aquesta cambra, respecte a aquesta institució, respecte al Parlament de Catalunya, respecte a la democràcia parlamentària, perquè al final estem parlant d'això, estem parlant dels fonaments de la democràcia. Exigeixo respecte per tot això i, sobretot, respecte pel vot dels catalans i les catalanes. Moltes gràcies.